Les pluges de la primavera retarden la sembra de l'arròs. Els llauradors no han pogut centenars de cultius afectats pels efectes de la pluja de agricultors a l'expectativa. Un any atípic per als productors. Quan es podrà plantar l'arròs a l'Albufera? Sense amor em vas donar un parell. Climatològicament parlant, 2022 ha sigut un any atípic en tots els sentits i això s'ha deixat sentir especialment en l'agricultura. Este és l'aspecte actual dels camps d'arròs de l'Albufera. I este, el que presentaven ara fa exactament un any. La diferència és prou evident i salta a la vista, però què és el que està passant enguany amb el cultiu de l'arròs? Un foc tallat. Hola, Pasqual. Hola, bon dia. Per fi podeu tornar a treballar, no? Sí, per fi podem tornar a treballar ja, després de 2 mesos. Quina és la faena que toca fer ara? Pues ara és pegar una llauradeta perquè se solegi un poc la terra, perquè si no després a l'abono, si n'hi ha humitat, pues no fa l'efecte que té que fer. Clar, esta és una faena que s'hauria d'haver fet almenys mes i mig abans. Sí, clar. A principi de març comencem normalment a treballar la terra, ara ja havíem d'estar sembrant. Clar, perquè quin és el cicle de l'arròs? Quins són els treballs que aneu fent? Pues primer llaurem, després passem de làser, després tirem l'abono, el tapem, soltem l'aulla, sembrem i després ja fem els trataments de l'estiu i al setembre comencem a segar, setembre i octubre estem segant. Quines conseqüències penseu que pot tindre aquest retard? Pues les conseqüències pot ser que ens clavem ja en el mes d'octubre, les hores de sol es veuen reduïdes, entonces les varietats que estem cultivant ara, que són de cicle llarg, que no acaben de rematar com toca perquè les hores de sol no són les que toquen. Un altre dels efectes d'esta pluja és això, no? Sí, esta brossa que així és brossa d'hivern, que diguem nosaltres, que el que ha fet de tanta ploguda, el normal és que està greixint a xicotiu, i mira com s'ha fet. Ara, de fet, jo així estic pegant una llauradeta i després tindré que retobatar-ho per a que no es faci un podrimer després. El que suposa més faena i més retard. Exacte, un cost añadit també. Pepe, que està revisant una miqueta a veure quan amollen, no? Revisant a veure quan amollem les pluges per no haver pogut treballar les terres quan ha tocat i enguany tindrem que fer el més imprescindible per a poder fer la collita perquè estem ja en fetges que no podem allargar més. Enguany està sent un any excepcional, veritat? Ens ha plogut més en un any que en 3 o 4 anys. Tinc 73 anys, jo no he vist mai tanta aigua com enguany. Santos, este camp en el que estem ara mateix xafant hauria d'estar a aquestes altures ja ple d'aigua. Per supost que sí. No ha parat de ploure, el qual vol dir que la terra no s'ha pogut secar, i si la terra no s'asseca, nosaltres no podem llaurar i preparar el terreno per rebre les llavors. Estem enfrontant-nos a una situació, diríem que inèdita. Un any superatípic. Jo parlo en llauradors de 84, 85, 90 anys i no n'hi ha ningú que hagi conegut això. Com va afectar? Pues no ho sabem, no tenim ni idea, tindrem que dependre. Donat compte que cada zona d'Espanya ha seleccionat les varietats que millor es donen per al seu conreu, no? per al seu cicle de cultiu. Nosaltres així sembrem les que tradicionalment s'adapten millor al nostre cicle, però el cicle ara l'hem variat. A nivell econòmic, això imagine que també podrà tindre conseqüències. El que més ens va afectar enguany és la improvisació, no? És a dir, si el llaurador hagués hagut al principi de la campanya, quan anaven a inundar, quan s'anava a llaurar, quan tal, pues s'haguera, diguem, organitzat. Però clar, tots aquests imprevistos, evidentment, costen diners. Potser siga un fet puntual o la conseqüència d'un canvi climàtic que ja ha vingut per a quedar-se, però el fet és que els nostres productors d'arròs estan enfrontant-se a una situació inèdita. Ara només esperen que això afecte el mínim possible a la seva collita.